Bacallà! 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 4 anys han passat entre aquestes dues imatges. L'any 2014, l'Atlètic Barceloneta va iniciar un projecte per recuperar un equip femení de waterpolo a la piscina de Sant Sebastià. Aquell projecte ja és una realitat i aquelles nenes ara ja són jugadores de l'equip absolut, una categoria que combinen amb la infantil. La mitjana d'edat de les jugadores de l'Atlètic Barceloneta és de 15 anys. El de les seves rivals molts cops superen el 25. El club va decidir que juguéssim a absolut perquè juguessin i a més perquè comencéssim ja amb l'absolut per anar creixent i poder anar pujant. Quan juguem un partit el dissabte d'absolut, el dia següent que ens toca en infantil estem bastant fortes perquè ja el dia abans estem esforçant-nos i hem agafat forces. El plantejament sempre és el mateix, no mirem el resultat, anem a lo nostre, treballem el que treballem durant la setmana i el que després posem en pràctica els partits és exactament el mateix a la categoria infantil que a l'absoluta. A mi sempre m'han dit, perquè com soc més baixeta, que a l'aigua l'alçada és a partir del coll, però a vegades potser l'experiència d'elles fa que facin altres coses que tu no pots fer. S'aprèn bastant perquè realment ens agafa ràbia, moltes vegades perdem a l'altra categoria, llavors ha de fer molta ràbia per l'infantil i ho fem molt millor a l'infantil. Els primers partits va costar una mica, sortíem de l'aigua, és que m'agafa, és que se m'escapa, és que no sé com fer-ho, però són nenes molt espavilades, molt treballadores. A la categoria absoluta van acabar últimes a la fase regular, però en infantil són segones a només un punt de les primeres, unes posicions que les classificaria per disputar el Campionat d'Espanya. Les nenes treballen molt, entrenen cada dia, s'ho prenen molt en sèrio, que era el tema del compromís era el principal hàndicap que teníem abans i ara ho hem solucionat. Un compromís que les ha convertit en amigues més que companyes i en unes noies que en 4 anys mantenen la seva estima pel waterpolo. Quan van dir-ho del waterpolo femení, vaig dir, doncs vinga, ho puc provar. Ho vam començar a fer per voler provar i la veritat és que hem volgut seguir totes i les que vam començar al principi totes seguim. Perquè tinc 2 germans i m'ha animat a fer waterpolo. Ara ho fem millor que quan van començar. M'agrada els jocs en equips i amb la pilota. I ara que hi ha competició i que ens estem jugant alguna cosa, és més guai. En nois, l'Atlètic Barceloneta juga a la Champions, un somni que també arriba a l'equip absolut femení. Ens queda molt, però jo sí que em veig. Tot l'equip juntes, jo sí que em veig. Ho diu una que en sap. La Nerea és la filla del Xus Martín, el tècnic de l'Atlètic Barceloneta.